Bé, com anem? Aquí tenim una carabassa que l'ha encetat, és una carabassa autòctona coïda fa un any, vull dir que aquesta carabassa té un any, i com podeu veure té un color vermell molt sa i la maduració l'ha tinguda perfecta. Com podeu veure, aquí hi ha espinyol de la carabassa, que si vos fixeu ja estan germinant, vull dir que això ja seria la carabassera. Aquests pinyols ara si se sembrassen, la carabassera sortiria, el que passa és que en les temperatures tan baixes que fan no faria res. Per tant, aquests pinyols ja els haurien de descartar. Bon dia, Bernat. Oi, bon dia, com va això? Hem vingut a fer la coca de carabassa avui. Bé, ara t'era... Quant de grans han de menester? 300. 300 grans. Bé, en t'era un poc més, a lo millor. Perquè 300 grans... és mal de calcular. Quan veus aquesta carabassa, no és mal de tallar, però si fos una carabassa que estigués prodida no tindria aquest color ni tindria aquesta textura. Hem de fer un poquet de via, que si no, no acabarem. Jo vaig a un estop, eh? Aquesta coca és molt bona de fer. No hauries d'aprendre, Bernat, tu, de fer-la. Són 300 grams de carabassa. Després de farina, sucre, ous, coca, mantega i un poquet de sal, si n'hi volen posar. Aquests trossos ara els abollirem i després, en els ben cuis, els esclafarem en la forqueta i en la calentó de la carabassa fondrem la mantega. I amb aquesta carabassa que fem? La congelam? Sí, o la repartirem per veïnats. Els veïnats ja estan com a plom de carabassa. No, jo crec que cal que estigui ben content. Haurem d'anar un poc més lluny. Vinga, jo crec que ja mos basta. Sí. Sí. Aquesta carabassa, mira quin color i quina textura que té. Estic segur que de cruada és boníssima. Ah, vinga, anem a bollir-la, manca molt surt. Preciosa. Vinga, anem a bollir-la. Molt bona. Després ja la pesarem. Val. Ja està. Ja. Perfecte. Vinga, fins ara. Ja me conegeix, eh? Margalida, en té ara un parell de bosses si em volen donar a qualque veïnat, eh? Sí, ja la pot deixar teada. I bé, com podeu veure, no és molt mala de tallar. Aquí a Morodó encara va la patata, pot ser que sigui per la textura, i de gust cru és bona. Vull dir, jo no... Jo de vegades em menjo qualque trosset i la veritat és que és bona, no... Dins l'ensalada se pot menjar perfectament i té bon gust. Trempada, torrada... El que passa és que amb una carabassa t'hi queixes de 30 i pico de quilos... Vinga, ja està bollida, Bernat. Ara ja l'he colada i ara l'esclafarem un poquet així en la forqueta, ben esclafadeta. I amb aquesta calentó de la carabassa fondrem la mantequilla. Ara jo això el tap en una tapadora i se fon tota soleta. Aquesta carabassa l'hem passat quan la vam coir, pesava 43 quilos. Ara l'he pesada i en fa 36. Vinga, jo començaré a esclafar la carabassa en la mantequilla, o acabaré d'esclafar-la, millor dit, perquè com més fina és, millor serà. Tu me poses 3-4 ous, si són petits em poses 4, sí. Ara podem mesclar els ous, el sucre, on és el sucre aquí, 150 de sucre, 3 o 4 ous, i un sucre moreno també se podria fer, o no? Claro que sí. Això ben remenadot, vinga, ves tirant. Aquesta recepta saps de on la vaig treure, Bernat? No. Pues un any l'Ajuntament va publicar un llibret que era per la Fira de la Carabassa, no sé si era 2000 i pico, 2008, me pareix que era. I una associació, l'Associació dels Balladors de Sant Gebelí, la va publicar en aquest llibret. De la Revolta? De la Revolta. No ho sabia. I des de llavors la faig. I l'he donada en aquesta recepta, Bernat. En què pots anar tirant el sucre? El que no hem de donar són les coques. Les coques. Perfecte. Et llevat, li tir tot? Sí. Tot. Bé, li tirant la carabassa, ara? Sí. Ja, ja. Ja li pot tirar. Àvila. Tira-li tot. Bueno, hem d'arrollar la llimona. Vinga. Posa-la aquí. Sí, jo crec que fa 40 anys que estem casats, eh, Bernat? Sí, per regalos que te veig, crec que em fa més.
Freix. Quants en fa? Que t'he fet molt de regal, jo, en 40 anys. Només en fa 40, quasi res, Ai. Saps que em vas dur de sort, tu? Tu tens una joia i no ho saps. Ja està, això per mi, Ara li tiram, esmal-lo i la posem en forn, 180 graus, mitja horeta. N'hi ha que després, si la vol decorar amb xocolata... Tu, amor, en sovent, això se'n va tot. Per damunt, vol que la posem un poquet de xocolata? No, jo xocolata no són de xocolata, jo. Bueno, idai. Si agrada sucre pols, també se pot posar. I ja està. Confitura. Confitura. Ara, si me vas a dur esmaldo, el posam a dins esmaldo i dins el fons. Sí. El fons ja està en marxa. Sí, sí, sí. Se pot fer altres coses, Hi ha unes croquetes de carabassa... Se pot fer per acompanyar una carn, una crema, el puré de carabassa famós... Hi ha moltes de coses. A dins les llenties, un trosset de carabassa i el mel. En Bernat li encanta, Bernat? Anna? Les llenties amb la carabassa, que t'agraden molt. Ah, sí, sí. Sí que és vera. Au, ja està. Muy bien. Has forrat el mal lo de paper, això m'agrada. Claro. Ai, ets un campeón. Si tu quan te vas a casar, jo vas a descansar un as. No el diguis tant, que no és vera. I una dona de copes, eres as. No facis tanta propaganda que després te vendré. Perfecte. Vale, vinga, ja està. Què t'apareix? Ara només falta enfornar-la i listo. Avida. Au. Anem a enfornar-la. Ui, que has fet tant de bocins, Bernat? Per la pròxima carabassa que passem. Vull dir coca. Pues em podran donar tots els veïnats. Bueno, en donarem. Mare meva, la Mari Rosa, Anna Rafalita, en Llorenç... Estaran ben contents. La Gir. Ui, sí, gira-lo. Què t'apareix? Té molt bon aspecte. Calma, quina boca fa. Bueno, vinga, a veure com anirà això. Ui. Ales, ja està. Què t'apareix? Quina pintassa que té. Vinga, idò, molts anys. Bona carabassa, vull dir bona coca. Bona coca, sí, senyor. Vol un trosset? Sí, sí, sí. Tu siguin a bató, el tastarem. Vinga. Ja veurem això. I ara tastarem aquesta coca que ha fet la Margalida, que té una pintassa. Jo n'hi ha que les mengen en gelat, però jo en gelat troc que no ho sé. La coca s'ha de menjar en la coca i gelat tot sal. I així sabem el gust que té. Vinga, no xerris tant, saps que xerres? Ui. Així de gros. Va bé. Ara veurem, nan, què tal. Ja té tot un per tu. Que guapa. Vull anar a confessar-me, això és un pecat. Vinga, jo la tastaré també, Ida. Molt bona. Molt bona, Marga. Humideta, així com toca això. Molt bona. Salut. Molts anys. Molt bona.